¿Ah? ¿Qué quiere? ¿No quiere? ¿Qué, cariño? Vale, vale. Olor a gasolina. Sí, que fa olor, sí. Pero No, pero antes hacían este ara. És que em fa mala esquena, Daniela. Els camins, parlem els troncs, eren uns xiquets, que no podíem, i entre 7 o 8 l'arrastràvem, més rames... Igual que mos traguen la mistela ja. Això de mistela. Però la xiqueta té una edat que el xiquet vol eixir i la xiqueta és massa menor. El que té que tocar ja està venut. Sí, home. No té, ja li han donat